Benvingudes i benvinguts a la taula de presentació de l'estudi comparatiu Models de provisió de cures a les persones i suport a la llar. Ja hem comentat que baixin la temperatura, que baixin no, que pugin la temperatura, més no perquè crec que ens quedarà la sala buida. Us comento que després que l'equip de recerca presenti el seu estudi, l'Anna Muñoz presentarà, que és una de les autores d'un estudi que després comentaré que va molt en línia amb aquest estudi, doncs presentarà les conclusions del seu estudi i després passarem al debat i seguidament torn de paraules. L'estudi comparatiu Models de provisió de cures a les persones i suport a la llar, l'autoria ha estat l'IGOP, l'Institut de Govern i Polítiques Públiques de la Universitat Autònoma de Barcelona, coordina Raquel Gallego, Ángela García i l'equip han estat, a més, de recerca, han estat l'Elisa Covelo, l'Elba Mansilla i l'Alejandra Peña. Ara sí, quan vulguis us presenteu i comences a presentar també el vostre estudi. Molt bé. Doncs bon dia a tothom. Si em permeteu, no sé si necessito... Puc parlar sense micro? No, d'acord, cap problema. A veure, en primer lloc, moltes gràcies a tothom per haver assistit a aquestes jornades i sobretot gràcies als organitzadors i organitzadores, que ha estat realment una ocasió molt engrescadora de veure que hi ha molt d'interès en aquest tema i que hi ha una massa crítica molt important de persones que estan molt interessades en intentar abordar aquesta problemàtica social, que és realment important i per tant hi ha un potencial molt fort ara per poder, un cop hem posat ja mans a l'obra i hem fet una anàlisi important, per poder prendre decisions sobre com es pot abordar aquesta situació. Aviam, us presentem ara aquí un estudi, que és un estudi comparatiu sobre models de provisió de cures a les persones i suport a la llar. Molt breument us indico que hem estructurat la presentació en objectius i metodologia, anàlisi comparada dels casos i conclusions i reptes, més que res perquè tingueu una miqueta d'idea de què és el que veurem. A veure, en objectius i metodologia només us introdueixo que aquest estudi s'emmarca en l'interès de l'Ajuntament de Barcelona per aquest tema. Només destacaré dos punts importants. Un és, com ja sabeu, el Pla d'Actuació Municipal, s'inclou una línia estratègica important, que és el desenvolupament de les economies transformadores. A més, també s'ha parlat abans en aquesta sessió que hem estat prèviament sobre la mesura de govern per una democratització de la cura 2017-2020. Aleshores, aquí hi ha una sèrie de punts importants que específicament es centren en impulsar una nova manera d'organitzar socialment la cura. Llavors, és en el marc d'aquest interès per part de l'Ajuntament en què en aquest estudi hem intentat analitzar experiències que ens permeten generar models d'intervenció en economies de les cures i suport a la llar. És important que aquest estudi en breu estarà disponible, ara està en procés d'edició, però estarà disponible per poder-ho compartir amb tothom que hi tingui interès. Però aquest estudi s'ha plantejat com una anàlisi de diverses experiències que hem entès que són casos, com veureu, que poden ser rellevants per incorporar la perspectiva dels diferents actors implicats i que ens poden donar una sèrie de propostes, possibilitats, alternatives d'intervenció en aquest àmbit, però sobretot a partir de tenir en compte dos punts que poden ser potser objectius a mig i llarg termini, que un seria la universalitat d'accés a aquests serveis, en la mesura que això sembli una quimera, però podria pensar-se que pot definir-se com un dret, en aquest cas podria ser un dret universal, ha sigut una lluita important haver definit com a dret universal l'accés a la salut, per exemple, o l'accés a l'educació. Bé, ara estem parlant d'un altre tipus de possible definició de dret en un altre àmbit de problemàtica social. Aleshores, aquí presentarem aquest estudi amb aquest objectiu a mig i llarg termini, i un altre objectiu important en aquest estudi, com veureu, serà no perdre mai de vista que qualsevol proposta que es faci en aquests termes haurà de tenir en compte la dignificació i la sostenibilitat de la prestació. Aleshores, com us deia,
En aquest estudi hem plantejat una sèrie de qüestions que hem estructurat d'aquesta manera. Plantegem els objectius, la metodologia, una justificació de la selecció dels casos, una fitxa empírica de cada cas, que ara tot just veurem, una comparació hem fet analítica dels diferents casos i finalment fem una proposta d'instruments i polítiques. Adrecem conclusions i finalment reptes que creiem que serien els que obririen la porta a un debat interessant. Molt ràpidament, les fitxes empíriques dels casos. Hem triat 6 casos que entenem que són rellevants, que poden donar molt de joc per plantejar-se la seva viabilitat, els seus factors de sostenibilitat, les seves febleses, les seves fortaleses, però són 6 casos que sobretot entenem que són rellevants, que poden ser rellevants per al cas de plantejar-se una possible intervenció o una proposta en el cas de Barcelona. Aquests 6 casos són el grup de serveis socials integrats del País Basc, Mujeres Palante, que molts de vosaltres ja coneixeu aquí a Barcelona, Senda de Cuidadors a Madrid, cooperatives de pares i mares a Suècia, cooperatives socials de serveis assistencials a Itàlia i servei d'ajuda a domicili a França. Hem entès que són una sèrie de... Els 3 primers són experiències que tenen una forma jurídica i societària molt diferent. Per exemple, el País Basc és una cooperativa de segon grau, en el cas de Mujeres Palante a Barcelona és una associació sense ànim de lucre en procés de conformar-se com a cooperativa actualment, a Senda de Cuidadors a Madrid és una associació sense ànim de lucre, i després tenim 3 que més que experiències són models, el cas de Suècia, Itàlia i França. Tenim cooperatives de pares i mares, que és una cooperativa de consum, el cas d'Itàlia, cooperatives socials de serveis assistencials, que és una cooperativa de treball, i finalment el servei d'ajuda a domicili a França, que són associacions sense ànim de lucre. El fet que ens plantegin formes jurídiques i societàries diferents ens ha permès explorar quins reptes han hagut d'afrontar, com se n'han sortit, quines problemàtiques d'un punt de vista jurídic, de gestió econòmica, etc., d'organització, de democratització i transparència interna i també cap enfora, és a dir, quines problemàtiques han hagut d'afrontar i sobretot com les han enfrontat i amb quins resultats. Aleshores, hem triat aquestes 3 experiències, aquests 3 models, perquè entenem que ens aporten aspectes que no ens resulten llunyans quan analitzem la realitat de Barcelona i per tant entenem que en aquest sentit poden ser interessants i dels quals podem aprendre. Com hem organitzat la comparació analítica que ara l'Elisa i l'Alejandro us explicaran? Doncs a partir d'elements, dimensions i factors de sostenibilitat. Aleshores, en elements, què hem analitzat de cadascun dels 6 casos? Doncs la forma jurídica, els serveis que presten, a quins destinataris van adreçats, quins elements d'innovació plantegen en la seva forma de fer, en la seva organització, etc., la seva gestió, i finalment quins factors de sostenibilitat han estat claus en aquestes experiències. En quant a factors, hem triat una sèrie de dimensions que ens aporta sobretot l'anàlisi de Borzaga, 2006, que és una lectura molt interessant a fer i que podeu trobar després a la bibliografia de l'estudi. Aquestes dimensions que hem analitzat són el problema social que necessita respostes, com s'ha identificat, com s'ha definit, si hi ha o no massa crítica per l'autoorganització en la prestació d'aquests serveis, quines formes jurídiques han estat consistents amb el projecte, és a dir, quin recolzament jurídic hi ha hagut que doni aquesta base per portar-ho endavant, la capacitat del sector cooperatiu i social d'organització i representació en cadascun dels casos que hem analitzat i, finalment, quin és el model de descentralització administrativa i fiscal local que en cadascuna de les 6 experiències analitzades han permès o no desenvolupar aquests models. I, finalment, analitzem 2 factors de sostenibilitat en aquestes 6 experiències, que és la governança, si és o no transparent i inclusiva, fins a quin punt han pogut desplegar aquest model de governança i, finalment, quin ha estat el suport de l'administració que han rebut en cada cas. Hem utilitzat fonts secundàries, primàries, secundàries sobretot la informació publicada, evidentment, fonts primàries, hem fet entrevistes semiestructurades i hem fet també un seminari amb una comissió d'expertes que ens han analitzat les propostes que estàvem fent, l'estudi, les conclusions a les que havíem arribat, la metodologia que havíem utilitzat i ens han donat un feedback interessant que ens ha permès refer i repensar algunes qüestions. I la informació que hem trobat de cada cas ha estat en relació a la seva trajectòria, en quin moment es troben, per cert que són casos que es troben en punts diferents de la seva trajectòria i això ens ha donat una informació molt rica per poder contrastar, quin model econòmic i jurídic tenien, elements de viabilitat i sostenibilitat, drets dels beneficiaris dels serveis, com es definien aquests drets, i també drets dels propis proveïdors, perquè són 2 bandes importants sempre a tenir en compte. I finalment entrem ja de ple al que és la part més substantiva de l'informe, i us passo a l'Alejandra, doncs. Ahora sí.
Bon dia a tots i totes. M'agradaria seguir l'exposició en català, pero la seguiré en castellà porque me expreso mejor. Como mencionó Raquel, hemos realizado una exploración comparada de los 6 casos que presentaremos brevemente por un asunto de tiempo. Estas experiencias se encuentran en diferentes momentos de su trayectoria y se ubican en contextos y entornos territoriales diferentes. El análisis de las 6 experiencias arroja elementos interesantes para el debate que nos convoca hoy. Como se puede observar en el cuadro resumen, tenemos experiencias que tienen diversas formas jurídicas, como mencionó Raquel, atienden a diferentes colectivos y cuentan con elementos innovadores. Haré brevemente un resumen de cada una de las experiencias, no me detendré a leer la tabla. El Grupo de Servicios Sociales Integrados de Bilbao corresponde a una cooperativa de segundo grado de utilidad pública que nace en 1986, por lo tanto cuenta con un alto nivel de institucionalización y una gran diversificación de servicios. Presta servicios al Servicio de Atención al Domicilio SEAD de Bilbao. Desde el inicio tuvo como objetivo impulsar procesos de empoderamiento individual y colectivo y social de las mujeres involucradas. Por otro lado, tenemos la Asociación Mujeres Palante, en Barcelona, que es una pequeña asociación de base en proceso de transformarse en cooperativa. Está conformada por mujeres migrantes proveedoras de cuidados que buscan mejores condiciones laborales desde una mirada antirracista y feminista. Por otro lado, en los casos del Estado español tenemos Senda de Cuidados en Madrid, que es una pequeña cooperativa que hace de puente y ofrece servicios de intermediación laboral entre personas proveedoras de cuidados y personas y familias receptoras de cuidados. Se busca de esta manera la garantía de condiciones de trabajo dignas para las personas que prestan cuidados y la calidad de los servicios de los cuidados para quienes los reciben. Tenemos en cuanto a las experiencias internacionales, por un lado el caso de la experiencia de Suecia. Se trata de cooperativas de padres y madres que tienen un largo recorrido en el tiempo. Las primeras iniciaron en los años 70. Forman parte de la oferta de educación y cuidado infantil financiada en un 90% por el Estado sueco. Sus servicios tienen una alta calidad y por lo tanto una gran demanda. Representan entre el 8 y el 10% de las guarderías y centros de educación y cuidado infantil del país. Vale mencionar que los niños y niñas de 3 años tienen una cobertura del 93% de este tipo de centros. Por otro lado, tenemos las cooperativas sociales de servicios asistenciales en Italia, las cuales surgen en un contexto tradicionalmente cooperativo. Incluso la Constitución italiana reconoce la importancia de las cooperativas. Tienen un alto nivel de institucionalización a nivel local y regional y cuentan con el apoyo tanto del movimiento cooperativo como de las administraciones en diferentes escalas territoriales. Por último, tenemos los servicios de ayuda a domicilio en Francia, los cuales han estado históricamente articulados mediante asociaciones sin fines de lucro, que han buscado mejorar las condiciones de trabajo y buscar condiciones de trabajo relativamente dignas a través de la profesionalización de los servicios. No obstante, como pasa en diferentes lugares, a partir de los años 2000 se trata de un sector en creciente proceso de precarización. Como mencionó Raquel, para la realización del estudio partimos de la revisión de la literatura sobre diferentes experiencias de la economía social y solidaria dedicadas a servicios sociales y específicamente de cuidado, y a buscar cuáles han sido los elementos o las condiciones de éxito que éstas han mantenido. De esta manera nos encontramos con el trabajo de Borgasa, Fazzi y Galera, que mencionaba también Raquel, los que estudian la importancia de la autoorganización y de las experiencias que surgen con una lógica de abajo hacia arriba. En este trabajo ellos resaltan 5 condiciones que han favorecido el desarrollo de estas iniciativas o empresas sociales y 2 elementos que inciden en su sostenibilidad. Lo que hemos hecho en nuestro estudio es, una vez que analizamos las fichas con todos los elementos que mencionamos antes, hemos puesto los 6 casos a la luz de estas dimensiones para ver si es que se aplican o no en cada uno de los casos. Comenzamos con la primera dimensión, que es la existencia de un problema social que precisa de respuestas específicas. Encontramos que los 6 casos responden de diferente manera a una problemática en común. Un sistema de cuidados injusto que no se resuelve socialmente, a una crisis de los cuidados que impide que las personas dependientes reciban cuidados adecuados y de las personas cuidadoras, principalmente mujeres, muchas veces migrantes, cuenten con condiciones laborales dignas.
A esto se suma una tendencia creciente a privatizar los servicios y a los recortes del sector social. La segunda dimensión, la que se relaciona con la masa crítica de personas interesadas en encontrar soluciones para estos problemas. En los 6 casos hemos encontrado masa crítica para poner el tema de los cuidados en el centro, con escalas diferentes, con trayectorias diferentes y también a niveles distintos de escala territorial, de cantidad de gente involucrada, así como de tiempo de recorrido y de apoyos que han recibido. Por lo tanto, la capacidad de agencia de estas diferentes experiencias ha sido diferente de acuerdo a los recursos con los que han contado. La tercera dimensión, la existencia de formas jurídicas consistentes y acordes con el tipo de iniciativa, nos hemos encontrado con 2 grupos, digamos, en los 6 casos. El primer grupo podría ser de los 3 casos europeos, en los que se cuenta con marcos jurídicos y normativos para su conformación, para su acción y para la relación con las administraciones públicas y con otras formas empresariales. Sobre todo los casos de italiano y sueco, que cuentan con el marco normativo para funcionar y para contratar con la administración sin problema. Por otro lado, tenemos el grupo de los 3 casos del Estado español, que se encuentran en una búsqueda continua para adaptarse a la mejor forma jurídica de acuerdo al momento o a la fase en la que se encuentran. En el País Vasco, por ejemplo, han ido cambiando de acorde a la necesidad y al cumplimiento de los requisitos, que es un tema importante en las tres experiencias y que creo que es uno de los temas que seguramente recuperaremos en el momento del debate. La cuarta dimensión se relaciona con la capacidad del sector cooperativo y social para tener una organización sólida de apoyo y representación para las pequeñas iniciativas y experiencias. Los casos internacionales revisados, así como el del País Vasco, cuentan con paraguas o marcos cooperativistas o asociativos que sirven de apoyo y amparo a las pequeñas iniciativas. Los movimientos cooperativos realizan trabajo de empoderamiento a nivel micro, como formación y capacitación y acompañamiento técnico, meso, con participación en otros espacios organizativos, y a nivel macro, con participación en consorcios estatales y europeos. Una de las actividades que desarrollan es el fomento del intercambio de experiencias también entre pequeñas iniciativas. En las experiencias, en cambio, de Barcelona y Madrid, este factor no es todavía relevante, pero se menciona que hay potencialidad. Y la quinta dimensión, la descentralización administrativa y fiscal de competencias a nivel local, que permita una relación más cercana entre el tercer sector y la administración. Esta es una dimensión que resaltan los autores, que las cooperativas o las experiencias que han tenido éxito se desarrollan en marcos con estas características. Dentro de las experiencias internacionales, la descentralización administrativa y fiscal de competencias, como se mencionó antes, es diferente en cada caso. En Suecia, por ejemplo, la gestión y financiación de la educación y el cuidado infantil, así como de otros servicios sociales, se realiza totalmente a nivel municipal. Es el municipio la administración encargada de consolidar la oferta de servicios en este sector, sean provistas por el sector público, cooperativo o privado. En Italia existen arreglos institucionales territoriales que involucran diferentes administraciones, también es bastante complejo, pero las competencias de regulación y organización de la prestación de servicios sociosanitarios están descentralizadas a nivel regional, las cuales a su vez cuentan con arreglos con el nivel local e incluso con empresas públicas sanitarias locales. El caso francés no es especialmente descentralizado, no es especialmente descentralizado, pero existe un marco que permite a las asociaciones gestionar recursos locales. En los 3 casos del Estado español hay un complejo entramado de competencias estatales, autonómicas y municipales que complejizan y no necesariamente facilitan la atención desde la proximidad. También el entramado institucional que encontramos presenta muchas diferencias a nivel autonómico y por eso el País Vasco, digamos, tiene una experiencia bastante diferente. Y para terminar mi parte de la exposición, los elementos de sostenibilidad de estas iniciativas incluyen la gobernanza transparente e inclusiva y el apoyo desde las políticas públicas de la administración. En cuanto a la gobernanza transparente e inclusiva, las 6 experiencias que hemos analizado cuentan con estructuras de gobernanza similares, todas funcionan a través de asambleas. Senda de Cuidados, por ejemplo, en Madrid, incorpora en las asambleas también a las personas que reciben cuidados, lo que es un elemento innovador para incorporar esta mirada.
En el caso de Francia no se podría generalizar ya que cada asociación tiene su estatuto propio. En cuanto al apoyo desde las políticas públicas y de la administración, en este apartado se analizan en el documento y luego recuperaremos en el debate diferentes tipos de apoyo, tanto desde el ámbito normativo, económico, de acompañamiento técnico. Y en las experiencias que hemos analizado, hemos encontrado diferentes apoyos en diversos momentos o fases de cada una de las iniciativas. El Grupo de Servicios Sociales Integrados de Bilbao, por ejemplo, tuvo apoyo por parte de instituciones públicas, de la Diputación y el Ayuntamiento, y privadas, especialmente Caritas, para la puesta en marcha de la cooperativa, o sea, al inicio. Mujeres Palante en este momento cuenta con el apoyo del Ayuntamiento de Barcelona en diferentes ámbitos. Senda de Cuidados en Madrid se encuentra ahora estableciendo relaciones con la administración pública para vincularse con la iniciativa de Mar de Cuidados. Las cooperativas suecas tienen muchos años de desarrollo y apoyo y cuentan con la financiación de los municipios y con acompañamiento para cumplir con las regulaciones estatales. Las cooperativas sociales de servicios asistenciales italianas cuentan con una serie de incentivos y apoyo desde las administraciones, desde desgravaciones fiscales, fondos estatales para nuevas cooperativas, fondos regionales para el desarrollo de nuevas cooperativas, entre otras medidas que también varían dependiendo de la región. El sistema italiano también es muy diverso territorialmente. Y en el caso de las asociaciones francesas de cuidados, el apoyo se realiza a través de la financiación de los servicios, que puede ser una transferencia de recursos directa o indirecta por los servicios de ayuda a la dependencia. Con esto, una vez que hemos revisado algunos elementos interesantes del análisis comparado, sé que es mucha información en poco tiempo, pero bueno, tendrán el informe a disposición y podemos continuar en el debate. Elisa nos presentará un poco de los instrumentos, las conclusiones y retos de este estudio. Muchas gracias. Bueno, em diuen que tinc 4 minuts, no? O sigui que anirem... Se sent bé? Sí? No passa res, sí. Bueno, mira, ja va bé perquè crec que també són els elements que permeten també més el debat després, no? Per tant, una mica en comptes potser d'arribar en profunditat, com algunes coses havíem pensat, doncs és més presentar-vos-els, no? La idea és que de tot aquest procés de treball i de, diguéssim, identificació d'experiències, al final el que volíem és extreure alguns instruments i començar a veure quins funcionen, quins no, quins podem aplicar, no? I obrir aquest debat, que també crec que és part del que podem fer aquí avui, que és interessant. Llavors, els hem classificat com en 3 categories, els instruments, per posar-hi una mica d'ordre. Primer, aquells que creiem que, i era també la part central de l'estudi, diguéssim, fomenten iniciatives de l'economia social i solidària dins del món de la cura, és a dir, aquesta unió del món del cooperativisme i de la provisió de cures, però sense oblidar sempre aquestes dues dimensions. Llavors hem identificat aquells instruments que creiem que ajuden a millorar les condicions de les persones treballadores en la provisió de cures i en aquells instruments que garanteixen que les persones receptores de cures tinguin major autonomia i majors drets. Per tant, sempre mantenint aquesta mirada que té molt a veure amb el que presentava al principi la Raquel. Pel que fa als instruments que puguin fomentar, no entrarem perquè no hi ha temps per tant, però sí que sapigueu que dins d'aquí hem vist 4 idees importants. Una, el tema de la sostenibilitat econòmica, i aquest és un tema com molt central que crec que també val la pena portar al debat. És a dir, en tots els casos, i tot i sent exemples molt diferents, ja sigui en format de subvenció, de concurs públic, d'ajut a l'inici del procés, de capacitació de les treballadores, hi ha un important recolzament per part de les institucions. I això és un tema central que veurem també als reptes. Bé, ja veieu, incentius fiscals. Un altre dels factors que no era tant en format d'ajut des de les institucions de sostenibilitat econòmica era el fet de poder diversificar serveis. El marc actual és que efectivament la provisió de la cura, com ja parlaven abans les companyes, no té valor social encara, estem treballant perquè en tingui més, però no en té la diversificació de serveis per serveis que estiguin més valoritzats al mercat, que d'alguna manera genera una mica més d'opció. Vam veure tota una altra categoria d'instruments que també ajudaven a fomentar aquestes iniciatives d'economia solidària i és el treball en xarxa. Les experiències que explicava l'Alejandra, els paraigües de cooperatives de segon grau, aquesta mena de, diguéssim, treball col·lectiu sempre fa que les cooperatives tinguin més capacitat d'aguantar en el temps i de promoure les seves iniciatives.
trobem diferents experiències, no entrarem en detall, però trobades de transferència de coneixement entre cooperatives. Això és una experiència que es dona en molts dels casos i que creiem que també practiquem aquí, però que s'ha de seguir fent perquè dona realment molt valor afegit. I la vinculació amb el territori, que la veritat és que no tenim gaire temps per parlar-ne, però és un dels elements molt importants, sobretot en el cas de les cooperatives petites, és a dir, una de les seves bases de subsistència serà la vinculació amb els moviments socials, amb les entitats del barri, amb el comerç de barri, és a dir, amb el territori en definitiva. Després veiem també la importància de la professionalització, els acompanyaments tècnics, la formació de les professionals. Hi ha tot un bloc molt interessant de recercar el tema de la tecnologia i les competències digitals entorn a la cura. I en definitiva hi ha una idea important també aquí, que és també reduir aquesta fragmentació de serveis, és a dir, quantes persones han d'arribar a una casa per tenir cura d'una persona, perquè cadascuna és especialista en un petit sector, llavors això deshumanitza molt, també ho sabem, també és complex perquè tenir les formacions que requereix tota la cura, una mica plantejar debats aquí en aquest sentit. I marc jurídic, que veureu que és un dels reptes que posem al final també. Ja ho deia l'Alejandra, però en els casos que tenim a l'estat espanyol totes les experiències han d'anar com mutant i adaptant-se i intentant buscar aquella forma jurídica que els hi ajudi a aconseguir aquesta sostenibilitat. Hem de treballar amb això, és a dir, un marc clar que faciliti aquesta contractació de cooperatives de cures. Una altra vegada el tema de transferència de coneixements apareix, però no cal aprofundir. I hi ha un tema important també en el tema del marc jurídic i és parlar, i ho veurem en un exemple del quadre següent, de si la reversibilitat de les mesures, és a dir, tenir en compte des de les administracions públiques les mesures que prenen, si duraran només el mandat, si hi ha alguna manera que tinguin més, perquè sabem que són processos que a llarg plaç són molt limitats, per tant necessitem que puguin durar més enllà, i a la sessió d'expertes sobretot, però també altres espais, vam estar donant-li una volta a això també, quines maneres hi ha d'allargar. Pel que fa als instruments per millorar les condicions laborals de les treballadores i les professionals, veiem que era claríssim el tema de la democràcia interna, la presa de decisions dins de les cooperatives, la vinculació amb els sindicats, comentava abans la Sandra el cas de les companyes de Sindillar, són experiències molt i molt importants perquè és un sector també abandonat pel món sindical. Tot el tema de suport socioeducatiu i psicosocial, parlàvem de com travessa el tema de les cures i a les treballadores també, i molt, i creiem que això és un tema imprescindible i que milloraria les condicions de treball, i el tema del suport mutu, que en moltes de les iniciatives està present, la idea del suport mutu entre les treballadores. I finalment el tema de garantia de drets i autonomia de les persones receptores de cures, que creiem que també el tema autonomia és molt important, és a dir, la idea és que aquesta persona pugui tenir l'autonomia que vulgui i que pugui. Hi ha un tema de la llibertat de decisió de la persona que rep la cura, que és un tema també per posar a debat, perquè s'ha de veure com això conflictua amb les condicions de... Ja vaig, no? Vale. Plantejo una mica la situació, és a dir, el tema que comentàvem dels drets, dels límits de la persona que rep la cura i la persona que proveu la cura. No entro en molt més detall, però crec que aquesta és una idea central també. I em saltaré això, que era una cosa que vam fer a la sessió d'expertes per veure els pros i contres de diferents models, ja us ho podrem passar, suposo, si no, i sí que passa a plantejar-vos els 3 reptes finals que plantegem, que és un minut, i vaig molt ràpida i ho recuperem potser després. El tema que creiem que és el repte central és plantejar dins d'aquest model de mercat en el que vivim com podem fer que aquesta mena d'iniciatives tinguin sostenibilitat i viabilitat econòmica. Creiem que no se'ls pot demanar ser competents dins de les normes de competència de mercat, sinó que hem de treballar des d'una altra lògica, i potser ho podem parlar més després. Després parlàvem ja abans el tema de la forma jurídica, en el nostre cas és com molt important per començar a donar solidesa a aquestes iniciatives, i vinculant-ho molt amb la part més que han explicat abans la Sandra i la Elba, la democratització de les cures, és a dir, partir de la idea que és un sistema injust de cures, que hi ha una corresponsabilitat tant de les institucions com de la societat, com de les diferents, etc. Llavors ho he hagut de superresumir, però ja ho retomem. Gràcies per respectar els tempos que us hem indicat. Sí que en el debat posterior a que l'Anna Muñoz
comenti i expressi també tot el seu estudi, sobretot les conclusions. I a més comentar-vos que aquest estudi ara està en fase de correcció, està iniciant la fase de correcció i posteriorment estarà a la nostra web, o sigui que el podreu llegir amb tranquil·litat. L'estudi que l'Anna Muñoz ara presentarà les conclusions és l'anàlisi jurídic i accions comunitàries, economia de cures a les llars a la ciutat. Les autores són l'Anna Muñoz i Guardeño, Ana Fernández Montes i Mireia Utset Sadurní. Gràcies. Perdoneu, no estic massa acostumada a això, sembla com una sessió de coaching, no? Bueno, si de cas enquadrem una mica l'estudi, nosaltres tenim 5-10 minutets, per tant serà molt ràpid. Aquest estudi es fa post-estudi de mesura de govern, democratització de les cures de l'Elba Mansilla i la Sandra Esquerra, i per tant el que fem nosaltres és repensar els models de provisió de cures des de les potencialitats de l'economia social i solidària, i allò que intentem fer en tot moment és aterrar aquests eixos transversals i centrals que parlaven les companyes més des d'un marc teòric a la pràctica de l'economia social i solidària. Per tant, la hipòtesi de l'estudi que partim nosaltres és que des de les potencialitats de l'economia social i solidària es pot abordar i donar resposta a les necessitats de cura sense necessitat de precaritzar les condicions laborals de les prestadores de servei, intentant i prioritzant socialitzar les cures i reconèixer la centralitat de les mateixes. Per això mateix, primer de tot, ens agradaria dir que la nostra aposta era treballar-ho des de l'economia social i solidària. Per això ens referim aquí a la descripció que ens fa l'informe de les companyes Ana Fernández i Iván Miró sobre què és l'economia social i solidària. És una economia que ja existeix, és un conjunt d'iniciatives socioeconòmiques, des de la producció, la reorganització, la distribució d'excedent, que es fa des d'una manera democràtica, que es posa al centre les persones, sense o gairebé nul repartiment de beneficis, i on l'important no és el capital i el benefici, sinó com cobrim aquestes necessitats de les persones d'una manera democràtica. Així dit de manera ràpida, evidentment. Com farem la presentació en 4 minuts, doncs és el que hi ha. Amb això què vol dir? Que està molt centrada en com des de les formes jurídiques de l'economia social i solidària podrien donar cobertura. Ens semblava que ja ens podíem posar a escriure, però trobàvem necessari fer un anàlisi jurídic i comunitari d'experiències que ja existien a la ciutat de Barcelona. Perquè a diferència de l'estudi de l'IGOP, que té aquesta comparativa més internacional fins i tot, a l'estudi de Barcelona intentàvem veure allò que ja s'està fent i visibilitzar-ho i entrevistar-nos amb xarxes o protoxarxes a nivell més sectorials de cures, o fins i tot un estudi més centrat en el territori de Poble Sec, perdoneu, que ens era més fàcil poder abordar-ho en 3 mesos que van tenir per fer l'estudi. Llavors, encara així, vam intentar fer un anàlisi jurídic que ens semblava molt interessant també veure les limitacions de la configuració del dret de cura que veiem ara en diferents nivells o sectors de la cura. És a dir, havíem de pensar en la relació laboral que cobreix, també havíem de pensar en la pròpia configuració de serveis socials i quins forats feien o afavoreixen que la gent gestioni de manera precària les seves necessitats de cura. Per això començàvem amb un anàlisi jurídic de les relacions laborals a la cura i ens centràvem molt també en quan és necessari buscar una ajuda externa per donar cobertura a les nostres necessitats de cura. Per tant, tot l'estudi, i això és una crítica, deixa fora quan la cura es fa des de la pròpia unitat de convivència o unitat familiar, per dir-ho així. Què passa amb les moltes dones precàries que estan sense cotització a la Seguretat Social, sense reconeixement de la seva feina i que seran futures usuàries de serveis socials. Ho dic perquè ens centrem molt en l'àmbit de treball, de les treballadores de la llar. Llavors, l'estudi, així ràpidament, que vam analitzar va ser des d'experiències fora de Barcelona, sí que ens van passar també l'Associació Senda de Cuidados, constitució de cooperativa pública que s'està intentant fer a Arbúcies, iniciatives que ens semblaven important tenir la visió des de fora de com s'estava intentant reorganitzar el model de cures.
Després, a nivell més de territorial de Barcelona, ens vam centrar molt, i estan per aquí, amb la xarxa catalana d'entitats que treballen per la professionalització del treball de la llar i la cura, la xarxa de treball just, que és una xarxa que fa intermediació justa, en condicions laborals dignes per les treballadores, la xarxa de treballadores, que és pròpiament on trobem Sindillar, les Libèl·lules, Mujeres Palante, tot un seguit de col·lectius de persones treballadores de la llar, des d'àmbit més de cooperatives de treball o associatiu en vindicació de drets, per intentar donar... Ens semblava interessant també tenir el seu paper principal en l'estudi i la xarxa de suport a les famílies cuidadores. Hem intentat sempre tenir aquests 3 col·lectius com a actors o actrius importants dintre del model de provisió de cures en l'economia social i solidària. I després ens hem basat en experiències d'economia social i solidària comunitàries a Barcelona i després vam aterrar i ens vam intentar analitzar un barri com era el de Poble Sec, on ja existeix un pla comunitari del Poble Sec on aborda la cura de manera transversal, però poder no li donar el reconeixement que li estem donant ara amb aquest marc polític. Amb això vam aconseguir, també vam fer entrevistes, qüestionaris, una mostra a prestadores de servei i persones usuàries, de 28 persones prestadores de servei i 158 usuàries de serveis online. Amb tot això vam poder fer una identificació de necessitats i desitjos tant des del col·lectiu receptores de serveis de cures, aquí es veu fatal perquè he intentat allà aglutinar-ho tot, o també identificant a banda les necessitats i desitjos de les prestadores de servei, tot diferenciant entre, no es veu res, entre serveis, situació econòmica del col·lectiu i democratització de la cura, en tant d'intentar aterrar o veient on estan les problemàtiques principals. Això si de cas ho podríem passar perquè es pogués veure millor. Sí que, no sé si entrar en cada part perquè anem molt justes o poder avancem i expliquem. Un cop identificades aquestes necessitats i desitjos, vam intentar establir un model d'intervenció de les cures des de l'economia social i solidària, que no té per què ser tot el model sencer, es podria quedar en diferents etapes, ara veurem quin, però amb la idea de, com es deia, de poder aterrar aquesta aposta política que les companyes havien posat davant, i era com, sí, per fi, aterrar-ho en objectius específics i a una formulació de marc lògic en projectes de com això ho podíem aterrar a lo més concret per veure com ens podem començar a treballar des del més pràctic. En aquest sentit vam pensar com 3 estratègies o 3 models, millor dit. Un model que fos creació d'una associació comunitària on es traslladés la gestió de la cura, aquesta que està pensada a tercers, a la comunitat, obrint una associació on estigués representada, a poder ser, des d'una perspectiva interseccional, a treballadores de la llar, a famílies receptores de la cura i a la comunitat, és a dir, al barri, als moviments socials al barri. Si volem donar-li una centralitat a la cura, no haurem de trencar amb aquest binomi que és qüestió de la llar, família, o com a molt afecta a treballadores, sinó fins i tot també nosaltres com a comunitat veure que és important autoorganitzar-nos per donar cobertura a aquestes necessitats. En aquest cas, l'associació permetria també sortir fora de la relació laboral especial de les treballadores de la llar. Sabeu que les treballadores de la llar tenen un règim especial, aquest règim especial s'ha d'aprofitar, el micro, una vergonya, no es ratifica el conveni internacional 189, no tenen dret d'atur, no tenen les prestacions socials mínimes que en tenim totes i fins que no acabem aquesta lacra continuarem poder parlar de precarització perquè evidentment tenim una situació molt complexa. Però amb aquesta associació s'intentava que la contractació no fos de la família sola a la treballadora de la llar, sinó que fos a través de l'associació i, per tant, passar al règim general. Una cosa que sembla tan, no sé com dir-ho, sense cap importància, pot suposar moltes millores pel col·lectiu. A més, tenia espais d'empoderament i acompanyament tant a les famílies com a les treballadores de la llar. I aquí començar a treballar altres necessitats que puguin tenir. Per què diem altres necessitats? Això poder ve més amb els reptes, però quan parlem de cures també hem d'intentar poder parlar de dignificació de les condicions de treball, però també pensar més entre, no pensar treball com ocupació, sinó pensar en treball de tots els treballs que són necessaris per la sostenibilitat de la vida. Ara veurem les altres, no quedar-nos només en aquella part que és remunerada com el treball. Per això també em sembla important, tot i que no ens volem quedar només en la part de treball i ocupació, poder treballar-ho aquesta part, empoderar cap a una cooperativa de treball on sigui el mateix col·lectiu que s'autoorganitza, s'emancipa i que pugui fins i tot
trencar amb aquesta idea de jo, treballadora, haig de negociar les meves condicions laborals amb la família o amb el cap de família, a jo, empresa, nosaltres, empresa, fixem unes condicions i vosaltres sou els clients. No? Sembla així molt, però és una qüestió de poder començar a manegar la relació laboral més d'un igual a igual. No? I l'altre model que veiem important era, i així dit ràpid, era acompanyar una constitució d'una cooperativa de consumidores usuàries amb aquesta idea també de col·lectivitzar necessitats de cura, més enllà fins i tot de la pròpia prestació de serveis de cura, o sigui, quan necessita una treballadora o treballador familiar. No? Pensant també començar a treballar amb la perspectiva de col·lectivitzar necessitats, de compartir casa, començar a pensar a col·lectivitzar necessitats de cura específiques, moviments, etc. No? Me queda un minut, vaig superbé. Llavors, reptes. Per mi un dels reptes principals, que a més això és algú compartit amb moltes companyes, és el tema de la viabilitat econòmica, com apuntàveu vosaltres, sobretot perquè crec que hem de superar l'anàlisi d'eficiència productivista de les iniciatives que fem. És un problema estructural, econòmic, per tant mai serà viable econòmicament, per si sol. El sistema està muntat perquè no sigui viable, per tant intentar fer-ho supereficient en termes economicistes, entesos com a economia capitalista, tal, no arribarem. No serà pas la solució, perquè per si soles les iniciatives no sortiran no serà la solució per sortir-ne de la crisi. Llavors sí que aquí apostem per, quan nosaltres parlàvem molt de corresponsabilitat, també apostàvem per molt forta per part de l'administració, igual que també partim de la societat i per això apostàvem per un model de crear una associació on hi hagi també representació dels moviments socials del barri o de la gent del barri. Parlàvem de no mirar només el marc competencial, si ens fixem només en el marc competencial actual, no superarem aquesta corresponsabilitat administrativa i ens quedem sempre, això no és competència de, vull dir, hem d'obrir els imaginaris. El repte també de socialitzar les cures és traspassar de l'àmbit privat a l'àmbit comunitari i això és un repte important, de com ho poses i li dones centralitat, o sigui, necessites molts recursos per fer això. I també parlar d'aquest model de reorganització de les cures és trencar amb el model d'intervenció més assistencialista i parlar de models d'intervenció més emancipadora, però sols no vindran. I això també suposa recursos, etc., uns canvis estructurals que s'han d'anar veient. Moltes gràcies. El que farem ara és llançar 3 preguntes per continuar amb els reptes que ja s'han treballat i després ja farem torn de paraules més ajustat del que pensàvem perquè després ens esperen altres taules, altres aspectes. Aviam, una de les preguntes era quines mesures podríeu fomentar la participació en l'economia social i solidària de les iniciatives destinades a la cura. Una altra és quines mesures podrien millorar les condicions laborals de les persones professionals que presten aquests serveis i ja la tercera, com es podria garantir els drets de les persones receptores d'aquests serveis i assegurar-ne també la satisfacció del servei. Qui comença? Jo, però perquè acabes de parlar tu, per solidaritat. Crec que totes les exposicions anaven responent a aquelles preguntes d'alguna manera, o sigui que crec que són com els eixos d'anàlisi. Ara dèiem amb l'Anna, podríem agafar els reptes del final de l'estudi de Poble Sec i arribaríem al mateix lloc. Jo crec que el tema, que les 3 coses que has comentat té a veure amb com ha acabat ella ara la seva exposició i és dir, entendre profundament i socialment que no és un problema de mercat, que no és un problema resoluble en un espai de comercialització, és un dels reptes més importants que tenim i crec que contribuiria a les 3 coses que comentes, perquè milloraria condicions, perquè segurament la prestació i la qualitat del servei seria més enfocada a l'autonomia i el dret de la persona receptora de cures, perquè ja canvia el focus i per això sí que penso que la feina encara d'anar posant en agenda el tema de la cura i això que diem tota l'estona, de posar la persona al centre i posar les cures al centre, anar-ho baixant a política pública concreta, que és el que és un espai com aquest, és el que més necessita, perquè no se li pot demanar viabilitat, és el que dèiem, perquè no és un negoci.
perquè és que és la vida, no? I sembla algo que queda una mica com gran el que dic, però penso que és una de les coses que pot respondre a les tres preguntes que plantejaves. I de fet nosaltres quan pensàvem el debat pensàvem en això i pensàvem també perquè això assenyala evidentment un sistema econòmic capitalista, però a més dins d'un marc on la divisió sexual del treball i a més amb tots els eixos de discriminació és molt gran. Per tant, al final el que passa és que qui ha de proveir cura és qui pitjor ubicada està. I qui té dret a rebre-la és qui millor, és a dir, és pervers. Per tant, és una mica trencar aquesta lògica, jo crec, un dels reptes importants. Se suposa que hem de parlar nosaltres. Bueno, és que m'agradaria afegir alguna coseta. Crec que el que estem fent aquí tots plegats és un esforç molt important a l'hora de, sobretot, fer una cosa molt difícil, que és al marge de parlar en grans termes, de fins a quin punt podem o no arribar a cobrir aquestes necessitats o aquests drets que sembla que cada cop més tindran una rellevància i un pes important a la nostra societat. Penso que està bé fer un esforç i identificar, per exemple, que hi ha un marc jurídic a tractar, que hi ha una sèrie de models de gestió econòmica, models jurídics, etc. Fins i tot hem detectat aspectes importants com són el recolzament de l'administració a l'inici de determinades experiències, però també el seguiment d'aquest recolzament a les primeres fases. O sigui, tot això ho hem detectat. Se suposava que era complex fer-ho, perquè era aterrar realment en els instruments de política pública. Però jo no sé, em permetré potser el luxe de potser enlairar-nos una mica més i pensar en que hi ha una cosa molt important a fer des de les polítiques públiques, que és la gestió de les expectatives. I és clar que podem pensar que és poc realista parlar d'objectius a nivell d'intensitat i extensió de cobertura, per exemple. És a dir, seria poc realista perquè no ens podem comprometre, perquè tenim recursos escassos, perquè no tenim competències, etc, que seria una llista llarguíssima de perquès. El que passa és que el que penso que seria una obligació per part de no només els poders públics, sinó també la pròpia societat civil ha de comprometre's en un debat de dir, molt bé, a què aspirem, quins seran els nostres objectius de cobertura, per exemple. Qui tindrà dret i qui no tindrà dret, com definirem aquest dret? Serà universal, no serà universal? Però s'ha d'explicitar, perquè si no gestionem les expectatives crearem molta frustració. És a dir, estem disposats o no estem disposats a lluitar perquè la cobertura, per exemple, de la dependència sigui un dret universal o no? O ja des de l'inici partim de la base que això serà impossible i per tant ja diguem-ho clar i perquè la gent no es frustri al final. És a dir, trobo que hem de fer un esforç per definir quin serà aquell escenari al que se suposa que volem arribar. Per què és important gestionar les expectatives? Perquè si no definim aquests objectius d'escenari, que pot ser evidentment un escenari revisable, sempre tot és provisional i revisable, evidentment, però almenys podrem definir instruments d'avaluació. Perquè si no podem definir instruments d'avaluació perquè no tenim els objectius clars als quals volem arribar, aleshores com podrem anar dient si estem complint o no amb el que havíem plantejat que volíem assolir? Clar, no podrem definir. Ara, per exemple, estem definint instruments viables de gestió econòmica, instruments jurídics, instruments de distribució competencial, fins i tot instruments de finançament, hem parlat d'exempcions fiscals en determinades fases de la constitució d'aquestes societats, sí, fantàstic, però des de l'inici hem de plantejar també com avaluarem el grau d'assoliment d'aquests objectius en cada fase i en cada estadi. Perquè si no definim des de l'inici instruments d'avaluació, arribarem potser al final d'un determinat període en el que haurem fet esforços molt grans i no serem capaços de dir si hem assolit o no hem assolit el que ens havíem plantejat des de l'inici. És a dir, potser en lloc de parlar d'instruments concrets, de l'organització econòmica, de la gestió, fins i tot des d'un punt de vista jurídic, etc., de les dificultats que hem detectat en aquests casos, clar que està molt bé parlar dels instruments de política pública, però no podem parlar d'instruments de política pública en un buit d'objectius. Crec que això és molt important. I pot semblar poc realista parlar de quin nivell de cobertura aspirem a assolir, però és que ho hem de fer.
Ho hem de fer? Ho hem de dir des de l'inici? Mira, doncs no espereu que això sigui un dret universal. Molt bé, doncs fins a quin nivell volem arribar de cobertura? Jo crec que això és un debat polític que no es pot eludir. Obrim ara... Sí? Torn de paraules. Ara et donen la Marta Cruells. Està obert? Vale. Sí, jo de fet quan he sentit la intervenció una mica anaven amb una pregunta en la línia que plantejava ara la Raquel. No? O sigui, realment, clar, les experiències que heu analitzat, no? I de fet també el primer informe que vau analitzar, tota la relació entre la provisió de cures i els possibles models que s'estan desenvolupant en aquesta provisió de cures en relació a l'economia social i solidària i a determinats formats de gestió, siguin cooperatives, associacions comunitàries o cooperatives de treball, etc. Jo crec que aquí hi ha tota una línia de recerca, d'estudi, de detecció d'experiències, que cada vegada les anem coneixent i que veiem que es va desenvolupant i que per tant sembla que hi ha un link entre com es proveeix la cura amb la possibilitat de l'expansió d'aquest model més basat en l'economia social i solidària. Jo crec que aquest és un element important a tenir en compte, però que m'agradaria també fer una mica la reflexió de per què creieu que passa precisament en la provisió de la cura i potser no està passant, per exemple, en l'àmbit de la salut o en l'àmbit de l'educació. En l'àmbit de l'educació podríem parlar, que potser sí que hi ha algunes iniciatives, però per què es comporta així el sector o la provisió de la cura? Crec que és una pregunta que em ve al cap i que potser té a veure amb precisament també això que deia la Raquel. Jo també escoltant una mica les iniciatives em sortia la pregunta de què ha de fer, fins a quin punt ha de cobrir l'administració. Quan parlàvem de la mesura d'economia de les cures, diem que tots els actors d'alguna manera han d'intervenir en aquesta provisió de la cura. L'administració té un paper molt important, però és veritat que no hi ha hagut el debat de fins a quin punt tenim que cobrir des de l'administració pública. És un dret universal o no? Fins a quin punt garantim aquest dret? Quins serveis serien responsabilitat total de l'administració pública i quin model? Perquè evidentment tenim, per exemple, l'experiència d'un model sanitari, però quin paper té aquí el privat, quin paper té aquí, per exemple, les externalitzacions o no, que aquí hi hauria també tot un debat bastant important a tenir i que no estem tenint, i que en el cas, per exemple, de la llei de dependència, al final es fa tot a través d'externalitzacions. Jo el que veig és una mica que ara tenim un sector de provisió de la cura molt basat en una relació mercantil entre usuari, persona que requereix i persona que ofereix la cura, amb unes condicions de precarietat altíssimes i que aquest és el gran volum. Després que hi ha cada vegada tot aquest sector d'economia social i solidària que s'està entramant amb aquesta provisió de la cura i que crec que és una molt bona expectativa de futur, i després la gran incògnita de quin paper té l'administració pública i de fins a quin punt això és un dret o no és un dret i com l'universalitzem o no. No sé, si podeu tenir també una certa reflexió perquè és el gran dubte que em queda escoltant-vos. Hi ha alguna altra pregunta més? Jo volia fer una reflexió, ja que s'ha parlat del model sanitari. Quan la sanitat no era un dret, hi havia diferents proveïdors de sanitat que poden tenir diverses sortides. És a dir, tu pots construir un sistema garantit per l'administració d'allò públic o no, desgregar els serveis amb infinitat de proveïdors perquè no sigui un sistema, perquè un sistema seria una cosa a la qual li poses objectius i instruments de mesura si ho consideres un dret universal. Si no, podem fer una altra xarxa d'infinitat de proveïdors difícilment controlables, que alguns tenen beneficis i uns altres no, per garantir un dret que hauria de ser generalitzat. Això passa, com que és una decisió política i ideològica, passa en molts aspectes diríem dels drets bàsics de les persones. Si el dret de la dependència és una cosa que es pot donar o no es pot donar, o depèn de la comunitat o del grau de consciència que tinguin les persones per reclamar, malament anem. Perquè si no, si els polítics es presenten a les eleccions amb un programa que no compleixen,
o si els polítics no serveixen per fer política i només per administrar allò públic amb uns criteris que es marquen ells mateixos. Per tant, el debat és polític i és un debat polític de política important, perquè podem construir un servei a la dependència absolutament fragmentat com és actualment el sistema sanitari a Catalunya, amb infinitat de proveïdors, alguns d'ells amb clar afany de lucre o clara tendència ideològica. I si és això el que volem, però ja també com a partits polítics i com a representants del que teòricament vol la gent, també ens ho hem de plantejar. El sistema està per construir. És un dret o no és un dret? Qui considera que és un dret? Està passant el mateix amb les pensions? O sigui, no és un problema tècnic només, és un problema ideològic. La prova és que no ha sortit aquí cap experiència de gestió directa de serveis a les persones. Només heu mirat les cooperatives i hi ha un model fraccionat de serveis. O sigui, ja d'entrada heu fet un viatge ideològic al tema del dret a la dependència. Sí, farem l'última aportació i acabem. Jo aniré a la pregunta, després ja des de la taula també ja... Jo volia fer també 3 reflexions per veure també què podíeu aportar, en el sentit de que crec que és també necessari el que aportava la Raquel, però a mi m'interessa també molt com fem el mentrestant. O sigui, que al marge de... sabem que tenim reptes importants i que haurem de fixar, suposo, objectius en diferents etapes i de més, i tenim camí per fer, però també mentre treballem aquests objectius, com podem aprofundir en oportunitats o elements que ens puguin com anar reforçant o complementant allò que es pot anar avançant, sobretot des de la provisió més directament del sistema públic. I llavors, en aquest mentrestant, entenc que el que comentava la Marta, i justament l'estudi també l'hem centrat molt aquí, i aquest era un dels objectius de veure quina podia ser l'aportació de l'economia social i solidària en aquest mentrestant, i efectivament ens estàvem centrant aquí. I entenc que del primer estudi també apareixen elements claus, i potser m'ho podeu confirmar, de dir totes les experiències funcionen amb algun rol de l'administració en el moment d'inici, però jo crec que també en la majoria d'elles d'una certa continuïtat. Per tant, aquest és un element fonamental, de dir, més enllà de la provisió directa que es pugui fer des del sistema públic, quin rol o rols hauria de jugar l'administració, si és el cas, a diferents nivells, perquè justament aquestes aportacions, en aquest cas, que es poden fer des de l'economia social i solidària, puguin ser una realitat i sostenibles en el temps, perquè estem dient que des d'una lògica de mercat no funciona. I aleshores una altra pregunta, això sí que seria una pregunta perquè no ho he vist tan present, que és més enllà del paper de l'administració pública, també m'interessa molt el paper de la comunitat en aquest possible... en el reforçament o en l'aportació o en el paper que pot jugar en la sostenibilitat d'aquestes experiències. Llavors m'agrada més parlar de comunitat que de treball voluntari o així, però en tot cas sí que fins i tot en els models, sobretot que heu estudiat en el primer estudi, quin paper juga la comunitat, més enllà de l'enxarxament en la pròpia provisió de cures fins i tot, en la pròpia activitat, si també podeu treure alguna conclusió que pugueu compartir en aquest sentit. Gràcies. L'última, la persona que està darrere, de l'Ester, això sí, t'agrairia que fossis molt breu. Moltes gràcies. Jo només volia plantejar que no podem perdre de vista on estem, que és el tema de la democratització de les cures, que estem parlant d'una realitat que és invisible, que no existeix, que s'està oferint de manera gratuïta, que realment, jo crec que tot i que igual que aquest mateix espai té la vessant de que li estem donant valor econòmic, després a nivell productiu donar-li valor de rendiment i economicista, jo crec que aquí ens perdríem una mica. I que sí que és cert que si bé tota la part més de la dependència i tal han estat un lligam per intentar d'alguna manera treure aquesta atenció cap a les famílies,
Sí que és cert que si volem un altre tipus de visibilització d'aquestes cures hem d'abordar molts altres aspectes. Jo estic molt en la línia que parlàveu, de la territorialitat, de la part local, de la part de xarxa, i jo crec que això serà molt important, però no només això, jo crec que ens donarà realment que sigui econòmicament solvent. No sé, què penseu? Anna, vols respondre en algun comentari? També breu i acabem. Ara? Bueno, són bastantes qüestions, però m'agradaria dir-vos que hem fet una explicació de 4 minuts a un estudi de quasi 4 mesos que ens centrava en l'economia social i solidària, però per mi l'economia social i solidària és alguna més que no només un model de gestió, i també hi ha altres models de titularitat. És a dir, jo sí que crec que si volem reconèixer la centralitat de la cura i establir un model d'universalitat d'accés al dret a la cura, no ens podem passar només en titularitat pública d'aquest dret d'accés a les cures. És a dir, necessitem models on es barregin, o sigui, on es doni una gestió público-comunitària de titularitat pública i gestió comunitària a través de l'economia social i solidària. Per què dic això? Perquè precisament necessitem espais per trencar d'una treballadora familiar va fer-me el servei i surt de casa meva, que això ja ho tenim. A l'estudi que fèiem nosaltres, i això seria un debat molt llarg, però a l'estudi que fèiem nosaltres partíem de fer un anàlisi de la llei de dependència que va sortir el 2007 per veure les seves mancances i precisament posar en qüestió quin és l'objectiu que volem assolir, perquè la llei de dependència actual és vergonyosa, i hem de posar-ho sobre la taula. Per això quan et dic que l'economia social i solidària per nosaltres és un model important a l'hora de col·lectivitzar la provisió de cures, encara així hem de posar sobre la taula que tenim un problema estructural i que necessitem una administració forta, que tingui una titularitat pública de determinats serveis que ha d'oferir. La cura també, ara ho parlem així, però la cura és tot. És tot, vull dir, és des de la criança, des del dia a dia entre nosaltres, com ens cuidem i ens estimem i ens donem suport emocional, a situacions de dependència molt heavy. Llavors estem parlant de tot d'una manera bastant àmplia, però jo quan parlo d'economia social i solidària, jo i altres sectors, no ens imaginem escenaris de privatitzacions, no sé si m'explico. Hi ha sistemes més oberts. Per altra banda, així recuperant coses en el mentrestant, és veritat que jo crec que hem d'enfocar un debat polític d'on està la universalitat del dret de cura, sobretot en situacions d'interdependència molt importants, malalties, això ho hem d'abordar, però en el mentrestant també no hem d'oblidar que tenim persones precaritzades a uns nivells brutals a l'hora de fer la prestació de cures. Vull dir que el sistema és pervers i hem de començar a buscar eines que ens ajudin a posar millors condicions laborals a les prestadores de servei mentre vam fent reivindicacions més polítiques de posar en debat què vol dir fer front a la cura amb el sistema actual. No sé... Tanquem aquí. El que sí que us volia agrair, la vostra valentia, perquè és un repte amb molta complexitat, com hem pogut veure, i sí que el dret universal, com apuntava la Raquel, del dret a cuidar i el dret a ser cuidat o cuidada amb respecte i dignitat, sí que seria l'objectiu a llarg termini. Al llarg de la jornada hem fet un mostret d'avenços que estem fent tant entitats, administració pública, ajuntament, per anar cap a aquest objectiu. I ara sí, ens cuidem totes, que tenim l'esmorzar i una actuació artística que us comento que també estem col·laborant l'Ajuntament, que és una actuació artística amb entitats del barri de Sant Pere i Santa Caterina, de cures. I el que és molt important és que a 1:15 totes ens trobem a l'auditori per seguir compartint. Gràcies.